Hola, tenim una mala notícia i una de bona per donar-te. La dolenta, hi ha falsos inspectors de gas. Ull, a simple vista poden semblar autèntics. Busquen gent confiada o distreta per estafar-la o robar-la. Però ara ve la bona, és molt fàcil prevenir-la. No obris la porta a desconeguts sense cita prèvia personalitzada. La inspecció obligatòria és cada 5 anys, t'arribarà una notificació i tindràs 45 dies per contactar amb una empresa instal·ladora habilitada o te la vindrà a fer la teva companyia de gas. En qualsevol cas, no paguis res. El cost de la inspecció periòdica es carrega sempre a la factura del gas. En cas de dubte, truca al 012 o a un instal·lador de confiança. N'hi ha al teu barri. Són assessors energètics professionals. I vetllen pels teus interessos. Recorda-ho, si tens dubtes, truca a un instal·lador de confiança o al 012. I si en desconfies, truca al 112. Als estafadors, cap oportunitat.